Doncs estem avui amb Gus de Uhuru València. Gus, ens pots fer una xicoteta introducció de què és Uhuru, quan naix, com és la història d'Uhuru, no? Pues Uhuru València és una associació panafricanista i antiracista que va néixer com a col·lectiu i que ara s'està oficialitzant com a associació i que va néixer en les protestes per la mort de George Floyd. Quan va morir el George Floyd als Estats Units, les protestes se van internacionalitzar i n'hi ha una dona jove que va veure que ací a València ningú estava reivindicant res. I va decidir de ser ella en una amiga que li tocava i li parlava. Anaven les dues buscant com estava la protesta ací a València i no n'hi havia, i no n'hi havia. I varen decidir de fer-ne una concentració a la plaça de la Verge per a reivindicar, no?, la mort de George Floyd i contra el racisme. Elles dos, siguen molt joves, estem parlant de gent que no ha plegat els 30 anys i que varen omplir tota la plaça de la Verge, va ser la convocatòria un èxit, i varen decidir de no quedar-se ahí i continuar combatint el racisme, pues, no a sols els casos dels Estats Units, sinó que així a casa pues, tenim molta feina que fer, no? Es començant per València. Aixina, doncs, varen es començar, varen tocar més gent, informar de lo que volien fer i varen muntar un col·lectiu. I el col·lectiu ha anat a caminant, han fet moltes coses i ara ja estem pues, a un altre nivell pues, fent tot el que podem per portar la causa antiracista i sobretot i sa part panafricanista, que per a que qui no sàpiga qui és això és reconèixer la nostra cultura originària i empoderar-la i donar-li el valor que té que no tenim que sentir-nos mai com acomplexats enfront a la cultura occidental, sinó que pensem que nosaltres portem riquesa a la societat i que és com una unió de que totes les persones siguin africanes o afrodescendents en Àfrica i en la diàspora formem part d'un mateix grup independentment de les ètnies i sofrim el mateix, així que ens unim per a lluitar. Totalment. I teniu algun domicili social on la gent pugui acudir o treballeu de manera més independent? És més independent. Nosaltres, sobretot, connectem en la gent a través d'Instagram. L'Instagram és Uhuru València. Nosaltres, per exemple, vàrem crear un projecte que es diu La Racialitzada. Consistia en, aquesta vegada, anar a Polònia, a la frontera en Ucrània, per ajudar a la gent que estava tinguent més dificultats per ser gent racialitzada. Nosaltres vàrem anar per tractar d'ajudar, que és la primera vegada que afrodescendents se fiquen en primera fila de l'ajuda humanitària d'una manera organitzada, d'esta manera, i no a soles es tractava d'ajudar, perquè allò és un oceà de drama i nosaltres érem una goteta ahí, no? Farem el que poguérem, però sí que es tractava de documentar i denunciar que allò estava passant. I no Exacte. sé, ja tenim un informe, va eixir en premsa, vàrem denunciar. Hem estat també en els ací al país en els assentaments de temporers africans que estan en condicions infrahumanes. Vàrem estar ací a València visibilitzant i també a Albacete, que fa poc han tingut un incendi i li s'han fet pols, pues, han fet pols sis xaboles que estan en unes condicions sense llum, sense aigua, sense res, sense ningú, que sense neteja, sense cap servei, 15 anys vivint ahí. Tu t'imagines 15 anys vivint sense aigua? Aixina que vàrem anar de diverses províncies per a que se vera això i al ser diverses províncies reivindicant el mateix sí que va alcançar una premsa més generalista, de premsa lliure a nivell nacional i ha tingut recorregut en digital també. Però a Sí, llarg no plaç, sé. a part, teniu algun altre objectiu des de Juro que penseu que es pot aconseguir? Sí, primer, abans de... vaig a puntualitzar Sí. una cosa. I és que nosaltres no donem veu
als companys africans perquè ells tenen la seva pròpia veu. El que passa és que normalment no tenen una plataforma Efectivament. on poder fer ressonar, no? I Aquesta vosaltres organització, tracteu de no? Al fi i al convertir-vos cap. en aquesta plataforma, és això. I després, altres objectius estan també com girats a nosaltres mateixos. Qui més i qui menys que s'ha criat en una societat occidental o que ha viatjat des d'Àfrica fins ací, té un munt de traumes acumulats a l'alma i de dolors interns provocats pel racisme que n'hi ha tant a nivell institucional com social. Així, doncs, el fet simplement de fer-ne família, el no trobar-te sol, encontrar-te amb unes altres persones que han viscut el mateix que tu, que te comprenen, que no tens que estar constantment, culturalment, sobreexplicant-te per la ignorància de la societat blanca sobre les nostres cultures, és molt important per a la identificació i per a sanar ferides. O coses així, sinó Un un espai lloc segur. d'espai segur on poder parlar de manera lliure de les coses que ens pertoquen, no? I fer-ne família. A banda d'això, pues, totes les reivindicacions d'igualtat, de drets humans que tenim tant els africans com els afrodescendents en qualsevol lloc que estiga en la nostra àrea d'influència, que és sobretot Espanya i Europa, pues, anem a fer-ne, no? I per últim, estem protestant molt fent un front molt fort de protesta en el projecte de l'Europa Fortalesa i el plan d'externalització de fronteres, que vol dir que la Unió Europea i Espanya estan pagant diners, però milions i milions, a darrers països com Turquia, com Marroc, per a que siguin molt durs en la immigració i que això faça un efecte contrari a l'efecte cridada que parlen sempre, no? Estan assassinant persones i tots varen veure el 24 de juny la massacre de Melilla. Pues estem, pues, reivindicant que això no pot ser, que no pot ser aquesta la forma.